Bon dia. La MA10, la carretera de la Serra, no està tallada, però sí que és obligatori l'ús de cadenes en el tram que va des del Mirador, de Ses Barques i fins a la cruïlla d'accés a Sa Calobre. En qualsevol cas, les màquines llevaneu estan fent feina durant tot el dematí netejant la via. Acomiadam així l'hivern amb una altra nevada, la primera d'aquest mes de març. I és que avui la cota de neu se situa als 600 metres i ha estat nevant amb molta intensitat durant tot el dematí. A hores d'ara s'acumulen ja 3 centímetres. A la resta de l'illa, la previsió és de pluges intermitents durant tot el dia. Les temperatures també han caigut dràsticament i les màximes es registren avui al sud de Mallorca en 9 graus i les mínimes a la Serra d'Alfàbia en 2 graus negatius. Una situació que al Manco s'allargarà fins demà. Perquè a març ja comença la primavera, perquè si no, no m'ho creuria. Se me parece primavera con el tiempo que tenemos. No és gens típic d'aquest temps. Hauria de fer temps de Pasqua, de primavera. Ara hi aneu a Anglaterra i neu aquí. És com estar a casa. Sorpresa entre els turistes i els locals. Ni ells ni ningú esperaven aquest ambient hivernal per acomiadar l'estació i per donar la benvinguda a una primavera que durarà fins al 21 de juny. Aquest darrer temporal està deixant a les illes neu a 600 metres amb una carretera tallada a Mallorca. Pluja, fortes ratxes de vent a Mallorca i a Menorca i a la mà ones de més de 8 metres d'altura. Un hivern que resisteix a deixar-nos i que, segons l'Agència Estatal de Meteorologia, s'ha caracteritzat per ser fred, plujós i amb neu. Ha nevat el doble de dies del que és habitual i el mes de febrer ha plogut el triple del que és normal. Menorca és l'illa amb més precipitacions. No plovia tant a Mallorca un mes de febrer des de 1982. Se pobla con 145 litros por metro cuadrado, que fue récord de precipitación total mensual en el mes de febrero, con dato desde 1982. L'hivern més fred de les illes s'ha viscut a Eivissa i la temperatura més alta a Cap de Pere, el passat gener, quan assolia els 24,9 graus. Aquesta primavera a EMET preveu que sigui càlida amb una mitjana de 18 graus de temperatura. Tot i això, la previsió per Pasqua és variable. La setmana que viene, en principio, a partir del martes, el escenario más probable es de poca precipitación, muy escasa. Hay una mejoría clara del tiempo. Nada comparable con lo que estamos viviendo ahora y lo que nos queda por vivir en el fin de semana. El vent, la pluja i la baixada de temperatures es començaran a notar aquest mateix cap de setmana. El temporal que afecta Menorca i que manté l'illa en alerta taronja per vent i mala mar ha afectat dos vols procedents de Mallorca i Barcelona que havien d'aterrar a primera hora del dematí i que no ho han pogut fer, ja que a l'aeroport s'han registrat ràfegues de vent de 87 km. Ara, l'aeroport continua obert, però s'estan produint retards i els passatgers afectats encara no han estat recol·locats. A més, des de poc abans de les 7 del matí fins a la 1 del migdia, una avaria en el subministrament elèctric a la zona costera d'Esgrau ha deixat sense llum a 396 abonats. Pel que fa a les connexions marítimes, el dic de Sant Blanc es manté tancat. Per això s'han produït cancel·lacions i alguns vaixells operen des del port de Maó. A més, arreu de Menorca s'han viscut alguns incidents. Per exemple, una part del sostre de la caserna de la Guàrdia Civil de Ciutadella ha cedit, però les baixes temperatures també han deixat imatges per al record, com les de la neu a la muntanya del Toro. L'alerta taronja sobre Menorca continuarà durant el dia d'avui i demà. Al menos así llueve y las plantas tienen agua. Bueno, yo he sortit així i me pensava que feia menys fred i al final estic congelat. Que pareix que no ha arribat la primavera ni res, saps? Sí, me pensava que ja no faria tant de fred, però sabeu que no ha acabat, no sé. No. Sabeu que encara n'hi haurà un parell de dies de fred. A Pitiuses el mal temps tampoc no ha estat una excepció i s'ha notat i s'ha pogut veure, tot i que potser amb menor intensitat que no pas a les altres illes. Al llarg de tot el dematí ha estat actiu l'avís groc tant per fenòmens costaners amb onades de 3 metres i per fort vent, en aquest cas de component oest, i que ha arribat fins a pics de 65 km per hora. I quan aquests factors es combinen, la conseqüència que acostuma a succeir aquí és que el port de la Savina es tanqui. En aquest cas s'ha tancat des de primera hora del matí a les 6 fins a les 9:05, un total de 12 trajectes entre l'Espanya
Pitiüses s'han vist cancel·lats i sembla que aquest 2018 serà un any de rècord perquè en tan sols 3 mesos ja s'ha tancat el port fins a 5 vegades i segons l'històric del port, 2017 va ser l'any quan hi van haver més tancaments, 6 en total. Com dèiem, l'avís groc ha estat actiu durant tot el dematí a mig dematí. S'ha aturat, però aquest vespre cap a les 8 es torna a activar, en aquest cas per fenòmens costaners, i no es descarta que es pugui tornar a tancar un cop més el port de la Savina i que torni a deixar usuaris, com ja ha passat aquest dematí, a terra. Tinc una cita dins Vila, allà a les 11:30, i tinc cert marge d'arribada. Esperaré una mica a veure si finalment s'obri esport. Anava a Can Misses, que tenia hora per les 10, i em sembla que avui no serà. Voy a trabajar, o voy a intentar ir a trabajar, y nada, iba a Ibiza, claro. I vull esperar a que abran el puerto, no me queda otra. Tu que aquí fins a, des de les 7 del matí tenia un vol, o tenc un vol programat cap a Palma a les 9:55, estic esgotant opcions, però crec que ho dono tot ja per perdut.